Bon vespre. Funciona? No va? Sí, no funciona, em sembla. Està encesa. Que sí? Prova-ho tu. Hola? Hola? Hi ha algun... Sí, però no sé si quedarà gravat. Es mostra si gravo? Puja les... Hola. Val. Mirem de solucionar un moment els problemes tècnics. Sí? Hola? Sí? No. Bé, doncs començarem aquest ple extraordinari d'ordenances, ara sí que se sent. Val. Benvinguts tots, els assistents, al públic, els que ens escolten per la ràdio. Primer de tot, i com no hauria de ser normal, un record per totes aquelles persones preses polítiques i exiliats per la situació que es troben després d'haver patit durament una sentència que valorem, i com ho vam fer en el ple extraordinari de la setmana, de la sentència molt negativament, i crec que és un tema majoritari de tot el país. Aquest dissabte aprofito per recordar que una immensa majoria dels alcaldes i alcaldesses del nostre país vam fer un acte de força al Palau de la Generalitat conjuntament amb les principals institucions del país, com és el Parlament de Catalunya i la Generalitat. Dit això, començarem aquest ple, que consta de 2 punts. Primer, proposta d'aprovació provisional de modificació de les ordenances fiscals de l'exercici 2020, i segon punt, moció per demanar que Sallent es declari municipi antifeixista. Per tant, comencem pel primer punt, senyor secretari. Hola, bon vespre a tothom. Començarem la part resolutiva del dictamen, fem un resum, en el qual disposa primer aprovar provisionalment per l'exercici 2020 i següents la modificació de les ordenances fiscals que a continuació es relacionen. Ordenança fiscal número 1, reguladora de l'impost sobre béns immobles. Ordenança fiscal número 2, reguladora de l'impost sobre activitats econòmiques. Ordenança fiscal número 5, reguladora de l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres. Ordenança fiscal número 15, reguladora de les taxes per la prestació del servei de residus municipals. Segon, els acords definitius en matèria de derogació, aprovació i modificació seran per a l'ordenança fiscal 2020, i així com el text refós aprovat seran objecte de publicació en el butlletí oficial de la província. Tercer, exposar al públic en el tauler d'anuncis de l'Ajuntament els anteriors acords provisionals, així com el text complet de les ordenances fiscals aprovades de nou o modificades durant el termini de 30 dies comptats des del dia següent al de la publicació de l'anunci d'exposició en el butlletí oficial de la província. Durant el període d'exposició pública de les ordenances, els que tinguin un interès directe o resultin afectats en els termes previstos a l'article 18 del text refós de la llei reguladora de les hisendes locals, aprovat pel decret legislatiu Reial Decret Legislatiu 2/2004 de 5 de març, podran examinar l'expedient i presentar-hi les reclamacions que estimin oportunes. Transcorregut el període d'exposició pública sense haver-hi presentat reclamacions, els acords adoptats restaran definitivament aprovats. No obstant això, el ple decidirà en superior criteri. Gràcies. Gràcies, senyor secretari. Per defensar aquest punt, la regidora Carme Escàmez ens farà una explicació de la situació. Carme? Per introduir el tema tenim aquí la Marta, que és la tècnica de serveis econòmics, que ens farà una mica de breu explicació de la situació econòmica. Hola? Sí.
A veure, en el ple de 24 de juliol del 2019 es va donar compte de la liquidació del pressupost de l'any 2018, que, com bé recordareu, donava un resultat pressupostari positiu de 792.000 euros, donava un estalvi net positiu de 982.000 euros, un romanent de tresoreria també positiu de 3 milions d'euros, i ens trobàvem amb la situació de que, pel que fa a la llei d'estabilitat pressupostària, hi havia dos dels controls que no se superaven, que era la capacitat de finançament i la regla de la despesa. Aquesta situació venia donada per l'esforç inversor que està fent l'Ajuntament de Sallent durant l'any 2018 amb l'execució del Pla de Barris. A partir d'aquí, quan un ajuntament no supera els controls d'estabilitat pressupostària, té l'obligació d'elaborar un pla econòmic financer. Un pla econòmic financer és una anàlisi que es fa en el que s'agafa les previsions de tancament de l'exercici següent, en aquest cas del 2019, també de l'exercici 2020, i es comprova que en aquest període de temps l'Ajuntament retornarà un altre cop a la situació d'equilibri, demostrant així que el desequilibri produït durant l'any 2018 ha sigut temporal, ha sigut per aquest esforç inversor. Es va començar a fer els treballs per tal de poder d'elaborar aquest pla econòmic financer. S'ha treballat conjuntament amb Diputació de Barcelona, que ens ofereixen aquest servei, i les previsions que hem tingut o la informació que s'ha anat elaborant ens ha portat a tenir en consideració una sèrie d'elements que són els que s'han comunicat a l'equip de govern per tal de tenir-los en compte a l'hora d'elaborar tant les ordenances fiscals per l'any 2020 com també a l'hora que s'hagi d'elaborar el pressupost. Quan ens mirem l'evolució dels impostos de l'Ajuntament de Sallent de l'any 2016 fins a l'any 2020, veiem que hem ficat només el que són els impostos. La part de dalt, si veieu, és els IBIs, els imposts sobre béns immobles. Veieu que l'evolució que fa des de l'any 2017 fins a l'any 2020 és de baixada. Això és degut a que s'han produït diferents reduccions de valors cadastrals i llavors amb el fet de no haver mogut el que és el tipus impositiu fa que hi hagi una baixada en el que són aquest tipus d'ingressos. Un altre impost que està afectat per el tema dels valors cadastrals són les plusvàlues, que és aquesta, no sé si ho veieu, és aquesta taronja, o que intenta de ser taronja, que comença amb 782.000 euros i que veieu que també fa una línia descendent al llarg dels anys degut, per una banda, a la reducció de valors cadastrals i també degut per la disminució de l'activitat econòmica durant acabar cicles. Llavors, davant d'aquesta situació que tenim dels ingressos, s'ha fet també una anàlisi de la despesa, quina tendència ha seguit al llarg d'aquests anys. I llavors tenim que de l'any 2016 fins a l'any 2000, aquí tenim el gràfic fins al 2020, la tendència és ascendent. Tant en aquest gràfic com a l'anterior, la informació de l'any 2016, 17 i 18 són informacions de tancament, és a dir, és informació d'exercicis tancats, per tant ja no mòbils. Les previsions de l'exercici 2019 tenen una part que és fixa, que és ja tot el que ha passat, i llavors hi ha la part de previsió fins a 31 de desembre. I el que és la previsió de 2020 la treballem en funció de la informació que ja tenim, que en alguns casos és informació tancada, i l'altra s'han de fer previsions a partir de tendències. D'acord? Quan sobreposem les dues informacions, la dels ingressos i la de la despesa, obtenim aquest gràfic, en el que la línia grisa són els ingressos de l'Ajuntament de Sallent. Estem parlant tota l'estona de corrent, és a dir, la situació que estem afrontant és una situació que té a veure amb el corrent, és a dir, amb el funcionament normal de l'Ajuntament, sense tenir en compte la inversió. D'acord? Aleshores, s'ha agafat tot el que són els ingressos corrents, hem fet aquesta gràfica que és la grisa i llavors tenim la taronja que és la despesa corrent i el retorn del deute. Si veieu, de l'any 2016, l'any 2017, any 2018,
els ingressos són superiors a la despesa i llavors això ha portat que durant aquests anys tots els resultats siguin positius i s'hagi pogut fer inclús creixements del que són els romanents de tresoreria. L'únic que la tendència que tenen les dues, tant els ingressos com la despesa, com hem vist en els gràfics anteriors, se'ns estan a punt de creuar. És a dir, que com que estem en un moviment de descens dels ingressos degut a l'entrada dels nous valors cadastrals per l'any 2019 i tenim la tendència del que és la plusvàlua, que la tenim en baixada, i d'altra banda tenim el que és el creixement natural de la despesa que està creixent, estem arribant a un punt en què se'ns creuaran les dues línies i aquest creuament sembla que tindrà lloc aquest any. De fet, sembla que el resultat estarà bastant al voltant del 0. No sabem si per sobre o per sota, hi ha previsions les nostres que diuen que tancarem en positiu, les de diputacions diuen que serà una mica negatiu, però bé, d'aquesta situació el que tenim és que quan mirem a l'any, vull dir, bé, en el sentit que ja ho veurem quan tanquem l'exercici exactament on tancarem, però que més enllà que això, el que tenim aquí davant és la previsió per l'any 2020. Per l'any 2020 és això, sí que és ja evident que si no es fa res, la despesa corrent de l'Ajuntament de Sallent serà superior als ingressos corrents. I llavors aquesta situació la computem o la quantifiquem al voltant dels 650.000 euros, tenint en compte que són previsions, vull dir, no és un número tancat perquè els anys són molt llargs i poden passar moltíssimes coses al llarg d'un any que et facin variar les previsions que s'han fet des de bon inici. Llavors, aquesta situació és la que s'ha comunicat a l'equip de govern i a tots els regidors per tal de que a l'hora de prendre les decisions tant d'ordenances fiscals com posteriorment s'hauran de prendre en relació al pressupost, que es tingui en compte que hi ha aquesta situació o que hi ha aquesta previsió de situació. D'altra banda, com us deia inicialment, estem dintre del que és un pla econòmic financer. Els plans econòmics financers, com us he dit també, tenen l'objectiu de que l'any següent el trencament, és a dir, el no compliment dels paràmetres d'estabilitat pressupostària vam tenir-ho situat el 2018. Per tant, tenim l'any 2019 i l'any 2020 per retornar un altre cop a l'equilibri. S'ha també donat compte a l'equip de govern i regidors de que en el cas de que no es complís aquest pla econòmic financer durant l'any 2020 s'hauria de tornar a elaborar un nou pla econòmic financer que abarcaria el que és l'any 2021 i 22 i que durant aquests períodes de plans econòmics financers el que sí que es veu molt afectat és la inversió, que la inversió s'ha de minimitzar per tal de poder superar aquestes situacions transitòries de desequilibri. Aleshores, aquesta és la informació que s'ha traspassat. I bé, de fet aquí és això, que vull dir que el que s'ha comunicat és que primer que es preveu que hi hagi un desequilibri en el que són els ingressos i la despesa corrent i el retorn del deute, que són aquestes dues línies que es creuen en aquest any 2019. Llavors també que tenim aquest pla econòmic financer i que l'objectiu seria que l'any 2020 complíssim perquè l'Ajuntament de Sallent ja quedés alliberat de pla econòmic financer i l'any 2021 pogués començar a actuar sense els condicionants que suposa un pla econòmic financer. I després s'ha també comunicat que hi ha diferents eines per afrontar aquesta situació i tenim des de les ordenances fiscals que ens permetrien posar el nivell d'ingressos on es cregués convenient, tenim el pressupost 2020 que en funció de quins són els ingressos haurem de determinar quina és la despesa que pot fer l'Ajuntament de Sallent i teníem altres eines com pot ser la recerca de nous finançaments al llarg de l'any i millores en la gestió dels ingressos i de la despesa. Aquesta és la informació que s'ha traspassat en l'equip de govern i també en els regidors. Això és tot. Moltes gràcies. Seguint amb la línia que comentava ella i agafant aquestes dades objectives que ens proporciona el Servei Econòmic, doncs voldria emfatitzar el fet que les previsions realitzades per intervenció han estat treballades paral·lelament amb la Diputació de Barcelona, donat que aquesta, com ja sabeu, està confeccionant un pla econòmic financer. No se sent? Continuo.
s'està confeccionant un pla econòmic financer degut a que l'any 2018 es van incomplir 2 dels 4 controls que estableix la Llei d'Estabilitat Pressupostària. L'objectiu del pla econòmic financer és el retorn de l'equilibri en termes d'estabilitat pressupostària en la liquidació de l'exercici 2019 i 2020. Per tant, ens trobem davant la necessitat d'assolir un equilibri entre els ingressos i despeses corrents i retorn de deute, que segons les dades actuals disponibles, la previsió d'ajustament seria de 653.000 euros, i d'un pla econòmic financer que s'hauria de complir l'any 2020. Davant d'això, hem de preveure mesures tant siguin de gestió, tributàries, financeres i pressupostàries necessàries per tal de poder arribar a la situació d'equilibri i en el superàvit estructural de cara al futur. Per tal d'assolir aquest equilibri i poder complir amb el pla econòmic financer, d'entrada caben 3 possibilitats per tal de començar a entomar el problema. Disminuir les despeses, apujar els ingressos o una combinació de les dues. Nosaltres entenem, després de valorar molt la situació, que l'equilibri parlat en termes d'estabilitat pressupostària l'hem d'aconseguir a través d'incrementar ingressos i, per altra banda, assumint que també caldrà reduir despeses de manteniment, tot mantenint els serveis actuals. Les mesures que proposem són les que d'incrementar ingressos, bàsicament, amb els impostos de tipologia estable, com ara l'IBI i l'IAE, disminuir la despesa en 225.000 euros i minimitzar les inversions de cara al 2020. Davant d'aquesta situació de previsió de dèficit en els recursos generats nets, així com davant la necessitat de complir en l'exercici 2020 els controls establerts per la Llei d'Estabilitat Pressupostària, es proposa al ple de la Corporació la necessitat de modificar els tipus impositius, coeficients i tarifes de les ordenances fiscals per a l'exercici 2020 segons el següent detall. L'IAE, com ja sabeu, només afecta a les empreses que la seva xifra de negoci supera el 1.000.000 d'euros. L'Ajuntament de Sallent té classificades aquestes empreses en 3 grups, segons on estiguin situades. En el primer grup hi tenim una única empresa i aquesta està gravada amb el tipus màxim. Tenim un segon grup en el que bàsicament hi ha empreses situades en els polígons i un tercer grup en el que s'inclouen la resta. Proposem situar el tipus impositiu d'aquest segon i tercer grup en un 2,86% i un 3,12% respectivament. Pel que fa a les plusvàlues, la desacceleració de l'activitat econòmica i també el fet que des del 2015 a Sallent s'hagin abaixat els valors cadastrals de forma continuada i no s'hagin incrementat els tipus impositius per compensar aquesta baixada, ha provocat un descens molt important dels ingressos de l'Ajuntament per a aquest concepte. És per això que proposem un tipus impositiu del 22%. D'altra banda, i també en relació a l'impost sobre l'increment de valor de terrenys de naturalesa urbana, s'incrementen en 20 punts les bonificacions relatives a transmissions per causa de mort a favor dels seus descendents de primer grau i adoptats, els cònjuges i els seus ascendents de primer grau i adoptants per tal de protegir aquests actes de la pujada del tipus impositiu prevista. Pel que fa a l'IBI, comptem amb 2 tipus impositius per gravar diferents tipologies de béns immobles, un de general i un altre de diferenciat. El tipus diferenciat permet aplicar un tipus diferent a aquells béns que tenen categoria d'industrial, comercial i oficines. Actualment l'Ajuntament de Sallent grava amb un tipus diferenciat del 0,91 al 10% de les empreses que tenen el valor cadastral més elevat, sempre que el valor cadastral sigui superior a 500.000 euros. Referent a aquest tipus diferenciat, aquest any s'incorporen en aquest grup també el 10% dels béns classificats com a comercial i oficines i es situa el valor cadastral mínim que han de tenir aquests béns a 300.000 euros. El nou tipus serà de l'1%. Referent al tipus general, des de l'any 2015 al 2020 s'han produït una reducció dels valors cadastrals dels béns immobles de Sallent
que han suposat un descens mitjà d'un 20% del que paga cadascú. Aquest fet, sumat amb un increment sostingut de la despesa, ha contribuït a arribar a la situació actual. Proposem retrocedir una part d'aquesta disminució dels IBIs produïda en aquests últims anys per no ser compatible amb el volum de despesa que té l'Ajuntament. D'altra banda, com a novetat per aquest 2020 s'inclou en l'ordenança fiscal reguladora de l'IBI el desenvolupament d'un recàrrec del 50% per tots aquells immobles d'ús residencial que es troben desocupats amb caràcter permanent, ja que aquest 2019, finalment, s'ha aprovat el Real Decret Llei 7/2019 d'1 de març de mesures urgents en matèria d'habitatge i lloguer que desenvolupa, tot i que de forma molt genèrica, els requisits per establir aquest recàrrec. Amb això volem incentivar directament el mercat de l'habitatge. Pel que fa a l'impost de construccions, el tipus impositiu queda situat al 3,75%, mantenint-se inalterable la resta de l'ordenança. Per últim, es modifica l'ordenança fiscal número 15 reguladora de les taxes per la prestació de serveis de residus municipals. Sallent és un poble on es recicla poc. Recicla un 38% quan la Unió Europea diu que s'hauria de reciclar un 70%. En conseqüència, el cost d'aquest servei augmenta any rere any. L'equip de govern ja està treballant en un sistema de gestió de residus que permetin augmentar el reciclatge. Pel que fa a les taxes, s'incrementa la taxa de recollida, tractament i eliminació d'escombraries i altres residus sòlids urbans, la qual cosa representa incrementar la tarifa normal per cada habitatge del nucli urbà en 4,65 euros anuals i per fora del nucli urbà en 2,32 euros anuals. La tarifa reduïda del 15% per la utilització de deixalleria s'augmentaria en 3,95 euros dins el nucli i 1,97 euros fora del nucli. I per la tarifa reduïda de pensionistes s'incrementaria 3,25 euros nucli i 1,62 euros fora del nucli urbà. Tot i així, el servei seguirà sent deficitari. Malgrat l'increment, la taxa d'escombraries continuarà, en molts casos, essent inferior a poblacions veïnes de la nostra comarca. D'altra banda, cal tenir present que l'ordenança fiscal que fa referència a aquesta taxa no estableix cap tipus de bonificació o descomptes pels pisos buits habitables i, per tant, a partir del 2020 s'aplicarà correctament l'ordenança. Aquesta actuació segueix la mateixa línia de recàrrec sobre l'IBI per habitatges d'ús residencial desocupats. Les ordenances fiscals que portem avui per la seva aprovació han estat analitzades i molt meditades. Aquesta decisió no ha estat ni fàcil ni volguda, però sí responsable. L'increment d'ingressos a través d'incrementar els impostos és una de les mesures encarades a evitar un dèficit a les operacions de corrent pel 2020 i un primer pas per anar reequilibrant el superàvit estructural de cara al futur, que ens permetrà, entre altres coses, poder afrontar amb més garanties el projecte de la residència. És per això que demanem el vot favorable dels membres del ple de la corporació. Gràcies. Gràcies, regidora Escàmez. Per part de Fem Poble. Sí, moltes gràcies i bona nit a tothom, els que ens escolten per la ràdio, els que esteu aquí a la sala de plens. Intentarem ordenar una mica el que volem explicar. Avui és un d'aquells plens una mica densos, en el que parlem de números, en el que potser costa una mica entendre-ho, fins i tot de nosaltres, que és la primera vegada que afrontem un ple d'ordenances. L'hem hagut de treballar a fons. Agraïm també la feina de la Marta, que durant aquestes setmanes ens ha facilitat la informació que hem necessitat i ens ha explicat. Evidentment també tots els regidors que han participat d'aquestes últimes setmanes de debats. I ens agradaria, primer de tot, continuar una mica agafant el torn del que hem anat explicant, en quin context estem aquest Ajuntament,
nosaltres ens vam sorprendre una mica quan vam començar a saber els números, l'estat pressupostari, l'estat financer, el desequilibri estructural que marcaven els números que ens presentaven els tècnics de l'Ajuntament. Estem en un moment, com s'ha explicat, en què els ingressos i les despeses, el marge entre els ingressos i les despeses aquests últims anys s'ha anat reduint. Això, les previsions, com ens heu anat explicant, el que porta és a encendre les alarmes. El que vol dir és que podria ser, no és una cosa segura, però podria ser que si seguim així doncs els ingressos continuessin baixant, les despeses continuessin pujant i arribéssim a un moment en què les despeses superessin els ingressos o fins i tot que aquest marge sigués prou reduït com per haver d'encendre aquestes alarmes com ha passat ara. Estem parlant de números reals i estem parlant també de previsions, és a dir, sabem on estem ara i també mirem cap on podem anar cap a l'any que ve. Com ha explicat també la Marta i la regidora Escàmez, el trencament de la regla de la despesa el que ha fet és que la Diputació ens obligués a fer aquest pla econòmic i financer, que comencessin a arribar aquests informes i l'equip de govern ens digués això, que s'havia de fer aquest canvi en la tendència de l'Ajuntament, econòmica de l'Ajuntament, per poder-ho revertir. Nosaltres hi estem d'acord. És evident que hem de ser curosos, que hem de ser rigorosos i responsables, i el que no podem fer és arribar a aquest punt en el que estructuralment, financerament, econòmicament, l'Ajuntament estigui en un moment d'emergència i urgència. També és evident, també s'ha de posar sobre la taula que tot i que els números siguin aquests, aquest Ajuntament té un bon romanent de tresoreria. Els últims anys, els anteriors equips de govern sempre van tancar els exercicis amb superàvit, per tant tampoc volem crear ara un moment d'alarma, perquè fins i tot si en algun moment passés aquest desajustament amb els 3 milions d'euros reals de romanent de tresoreria, segurament es podria sostenir, però és evident que els números són els que són i cal trencar aquesta tendència i tornar a fer que els ingressos augmentin i que les despeses es redueixin, evidentment sempre per nosaltres mirant aquest equilibri. No cal retallar per retallar ni cal augmentar els ingressos per augmentar-los, sinó que cal saber, cal entendre, cal fer una anàlisi ben bé de cap on es vol anar. Llavors, pel que fa a les despeses, sobretot el que més preocupa, els números el que ens diuen és que el que més preocupa és el capítol 1, que vol dir el capítol de personal dels treballadors de l'Ajuntament, és la despesa de personal que ara mateix està en torn, corregiu-me si no m'equivoco, del 49%, és així, que és alta, és una despesa de personal alta, tot i que aquí s'inclou personal, s'inclouen plans d'ocupació, s'inclouen diferents tipus d'ocupació, que no vol dir només places fixes i consolidades de l'Ajuntament. Amb la previsió de l'any 2020 ens aniríem cap a més de 4.157.000 euros. És una xifra realment alta. I els ingressos, el que preocupa, com ja s'ha anunciat, és aquesta davallada de l'IBI després dels canvis en els valors cadastrals, que la previsió del 2020 el que ens porten és que baixarien uns 300.000 euros menys aproximadament del que hem tingut aquest 2019. Per tant, augmenta la previsió de despesa, sobretot de capítol 1, i baixa la previsió d'ingressos, sobretot pel que fa a l'IBI. Estem parlant de previsions i ho he dit abans, no estem parlant de nombres reals, de xifres reals, sinó que estem parlant de previsions, de tendències que les dades que ens aporten els tècnics de l'Ajuntament anuncien que aniríem cap aquí. Amb tot això, el resultat és que s'haurien d'ajustar uns 650.000 euros. Això és el que ens diu els números i l'alarma que la Diputació de Barcelona ha fet a aquest Ajuntament. La pregunta primera que ens fem nosaltres des de Fem Poble és si caldria ajustar aquests 650.000 euros. Segurament, com hem dit, una part sí,
segurament cal trencar aquesta tendència que ens han marcat les dades d'ingressos a la baixa i despeses a l'alta, però dubtem de si caldria fer-ho tant. No ho sabem, la veritat és que hem de dir que no ho sabem. Ens agradaria tenir més informació, ho hem comentat a les comissions informatives. A nosaltres ens falta informació, per exemple, ho dèiem, capítol 1, podríem entrar a mirar d'aquesta compost, si són treballadors temporals, plans d'ocupació, funcionaris per programa. Hi ha diferents tipologies de contractació en aquest Ajuntament i caldria analitzar adequadament, punt per punt, si el capítol 1 realment pujarà tant, si podríem fer que per l'any 2020, 21, 22 poguéssim rebaixar les despeses de capítol 1. Més coses podríem haver fet, segurament, i ho he de reconèixer, ho hem de reconèixer, segurament és difícil tot just al cap de 4 mesos d'entrar a un nou equip de govern a l'Ajuntament, de treballar el pressupost juntament amb les ordenances, és a dir, amb la recaptació d'impostos. Per nosaltres és una cosa fonamental, perquè ara estem parlant dels impostos, estem parlant de què recaptarà l'Ajuntament, però això no pot anar mai per nosaltres deslligat de amb què ens gastarem aquests diners. Si ingressem uns diners és per gastar-los en alguna cosa. Legalment, a 31 de desembre del 2019 s'han d'haver publicat, s'han d'haver aprovat definitivament les ordenances, per tant no hi havia més marge que fer-ho ara. En canvi el pressupost sí que el podem aprovar el mes que ve o l'altre, o al gener o al febrer o fins i tot al maig del 2020, no passaria res, però sí que creiem que seria important, si ara no ha sigut possible, que almenys hauríem agraït tenir més informació de cap on es volen destinar les despeses, de quines inversions es volen fer de cara a l'any que ve, com a mínim que els propers 3 anys que ens queden de mandat sí que puguem treballar a partir d'ara les ordenances juntament amb el pressupost. A partir d'aquí també ens falta, no sé si ja us ha arribat o no, però veu dir que està a punt d'arribar, aquest pla econòmic que la Diputació està treballant. Ens agradaria veure'l, seria un element més d'informació per saber si aquests 650.000 euros que ens alarmen i que ens diuen que hem de reduir, ingressant o reduint despeses, són necessaris o no són necessaris. Tenir aquest pla econòmic i financer ens ajudaria també a decidir-nos de si cal o no cal fer aquests ajustos, així com a tenir un estudi detallat de les despeses, que és una de les qüestions que hem anat comentant, que nosaltres creiem que és important també veure amb què ens estem gastant els diners a l'Ajuntament de Sallent, detalladament, analíticament, saber si hi ha despeses superflues, si n'hi ha que són estructurals, si n'hi ha que són despeses de serveis bàsics, de serveis públics que no es poden tocar. Evidentment no estem apostant per retallar en cap cas aquells serveis que aporten qualitat i benestar de vida a la població, però podria ser que hi hagués despeses que ara estem gastant i que potser no calen, o que les podem reduir, o que podem mirar altres maneres de gestionar. Per exemple, que en parlarem segurament, la recollida de les escombraries. És una despesa que, ho comentava abans la Carme, és deficitària i potser si el nou model permetés gestionar d'una manera diferent, per exemple el porta a porta ens permetria fins i tot reduir aquest dèficit del servei. I per últim també, per acabar, per saber si aquests 650.000 euros cal ajustar-los o no, també ens agradaria, ja ho hem demanat altres vegades, saber cap on aquest equip de govern vol encaminar la línia política, l'acció política. És a dir, tenir el pla d'actuació municipal és diferent fer una residència o no fer-la, és diferent construir un edifici o no construir-lo, és diferent canviar el sistema de gestió de les escombraries o no fer-ho. Hi ha moltes accions que si siguéssim coneixedors podríem valorar si aquest 2020 hi haurà tantes despeses, no hi seran, podrem augmentar els impostos o no cal fer-ho tant. Per tant, al final ens situem a que la proposta que ens fa l'equip de govern, fent un capmàs, ens proposa un increment dels impostos, recaptar més de 400.000 euros, corregeix-me Carme si anem per aquí, uns 429.000, i ens faltaria reduir més uns 220.000 euros en despeses. Sabem de moment d'on recaptarem aquests 429.000 aproximadament, 425.000, no sabem tant, o no ho sabem nosaltres, en aquest cas, d'on es retallaran aquestes despeses del pressupost. No sabem si és molt, 220.000 euros, o no sabem si és poc, perquè com dèiem, aquest pressupost no l'hem treballat.
Entrem més a fons en les ordenances, coses que ens agraden. Hi ha coses que ens agraden d'aquestes ordenances, coses que s'han introduït també a proposta nostra i que les valorem molt positivament. Per exemple, el recàrrec del 50% a l'IBI als pisos buits. Per nosaltres era fonamental que l'Ajuntament comencés a impugnar, comencés a castigar aquelles persones que tenen pisos buits. Sobretot, per nosaltres és important castigar els bancs i els grans tenidors. A Sallent tenim un 25% dels pisos buits. És un dels grans problemes que tenim al nostre municipi i l'hem de començar a afrontar. I fer un recàrrec del 50% de l'IBI és una primera mesura que la valorem positiva. És un primer pas per la lluita pel dret a l'habitatge al nostre municipi. Més coses que ens agraden. Ens agrada també que s'hagi inclòs als bancs i a les grans superfícies entre els que pagaran més aquests impostos, que s'hagi rebaixat de 500.000 a 300.000 euros el valor cadastral d'aquestes empreses que paguen més, afegir-hi el tipus comercial i oficines i que això permeti ampliar els tipus d'empreses que hi entren de noves, inclouen bancs i grans superfícies, que al final el que ens acaba portant és aquell principi que pagui més qui més té, és a dir, de justícia fiscal. Una cosa que ens agrada que ja existia és la bonificació del 50% de l'impost als vehicles elèctrics i híbrids. Creiem que van la línia de treballar també en la lluita contra l'emergència climàtica, fomentar que altres models de transport més sostenibles s'imposin a Sallent. Com a pregunta, que no cal que ens respongueu ara, però ens agradaria saber quants vehicles híbrids i elèctrics tenim matriculats a Sallent. I també ens sembla molt positiu que s'augmenti la bonificació de l'ús de la deixalleria. Estava al 10%, ara l'hem pujat fins al 15%, tot i que creiem que encara podria ser més, encara podríem bonificar, és a dir, facilitar o felicitar, depèn de com ho vulguem dir, aquells sallentins i sallentines que utilitzen la deixalleria i que per tant això ho veuen recompensat en una rebaixa de la taxa de les escombraries. També hi ha coses que creiem que són millorables i entrem potser en el quid de la qüestió del que més s'ha comentat els últims dies en aquestes comissions informatives, que és l'IBI del tipus general, que passa del 0,53 al 0,58, que això traduït a números més reals, reals ho són tots, però potser que ens entendrem més, estem parlant d'un augment més o menys d'un 9% del que pagaran els propietaris d'immobles, és a dir, de cases i de pisos a Sallent. Com hem dit, entenem que calgui incrementar impostos, segurament els números ens deien que calia fer-ho, però tornem a posar en dubte si calia fer-ho amb un 9%, amb un 2% o amb un 12%. No tenim prou informació, no sabem si hauríem pogut fer més retallades en despesa o si no, per tant no sabem si aquest 9% l'hauríem pogut treballar perquè fos menys. En tot cas, ara he perdut, perdoneu, sí que vam comentar una cosa, que és que en el període d'al·legacions d'aquestes ordenances, és a dir, fins al 31 de desembre del 2019, un cop tinguem potser més informació o puguem fins i tot parlar-ne més, aquest IBI, aquests impostos, aquest augment dels impostos a les cases i als pisos, podríem treballar-lo perquè pogués ser una mica més baix si és que podem trobar altres maneres d'arribar a aquest equilibri financer. Tenim un dubte també, hi ha una bonificació de 2 anys per plaques solars, que ens sembla una cosa positiva també, però ens agradaria demanar per què 2 anys. Creiem que potser és poc temps, que potser una bonificació amb una llargada temporal una mica més alta encara facilitaria i animaria a les famílies i als veïns de Sallent a col·locar més plaques solars en la línia una altra vegada d'aquesta emergència climàtica que vam declarar en aquest ple municipal. Coses que no ens han sorprès perquè ja n'érem coneixedors, però l'Església no paga l'IBI, no és una cosa només d'aquí Sallent, sinó que és un acord i és un conveni a nivell d'estat, però sí que és veritat que això sí que ens ha sorprès que el mateix papa Francesc va dir que estaria a favor de pagar l'IBI, és a dir, que els edificis de l'Església el paguessin aquest IBI. Per tant,
Potser ens podríem afegir a altres ajuntaments que ja han començat a fer-ho, com l'Ajuntament de València, com l'Ajuntament de Barcelona, que són ajuntaments grans, evidentment, però si molts ajuntaments, encara que fos de manera una mica simbòlica, perquè evidentment al final no s'acabaria recaptant aquest impost fins que no canviés aquest conveni estatal amb el Vaticà, amb l'Església, si tots aquests ajuntaments comencéssim simbòlicament a, com a mínim, fer arribar aquest impost als immobles de l'Església, aconseguiríem, potser aquest any no, però potser d'aquí uns anys, que l'Església no tingués aquesta excepció i també pagués l'IBI com qualsevol altra persona. La taxa de les escombraries, hi ha un increment de 5 euros, ja ho hem dit, és una taxa o és un servei que és deficitari. No ens preocupa tampoc que els serveis siguin deficitaris, de fet per això són serveis públics, per això no són serveis privats. Els serveis públics es paguen amb impostos i per tant ens sembla bé que no es paguin només amb la taxa exclusivament, sinó que també siguin els impostos generals els que acabin pagant els serveis, per tant també que els qui més tenen també siguin els qui més paguin, però com dèiem, segurament si coneguéssim més aquest nou model que volem aplicar podríem valorar-ho més al detall, i també el que voldríem dir és el per què d'aquests 5 euros, per què no 4 o per què no 10 o per què no 15, i també ens hauria agradat, i aquí ja entrem en una altra qüestió, que és, aquí ja podríem haver començat a parlar de fiscalitat progressiva, és a dir, de tarifació, de trams, de fer que no tothom pagui el mateix, sinó que si estem parlant de justícia fiscal, fer que qui tenen més paguin més, doncs amb el servei d'escombraries també, per exemple, és a dir, que les persones amb renda més alta paguessin més, que això a la pràctica com es fa és que aquelles persones amb renda més baixa puguin tenir bonificacions, o que aquells que reciclen més també poguessin tenir bonificacions. I l'IAE, l'impost d'activitats econòmiques, que només el paguen les empreses que facturen més d'1 milió d'euros, ara el tenim dividit en 3 categories, en 3 trams, podrien ser més o podrien ser menys. En la mateixa línia, en la línia de la justícia fiscal, en la línia de la fiscalitat progressiva, creiem que ho podríem reduir a 2, en comptes de 3 categories poder-les reduir a 2. Ens agrada que la primera categoria ja estigui al màxim, el 3,8%, és a dir, que Iberpot es pagui tot el que ha de pagar, pagui el màxim del que ha de pagar, però podríem fer que més empreses paguessin més, és a dir, aquelles empreses que facturen més d'1 milió d'euros, grans empreses, poguessin reportar més beneficis, més ingressos a l'Ajuntament de Sallent. I què no ens agrada? Ja ho hem dit, creiem que falta fiscalitat progressiva, creiem que hauríem pogut treballar-ho més, és a dir, tarificar les rendes familiars. En tenim experiències en altres municipis, per dir-ne un, per exemple, Cerdanyola del Vallès, que fa anys que ho treballen i que els ha funcionat bé, és a dir, que no hi ha hagut una caiguda dels ingressos, com a vegades es diu, no? que la fiscalitat progressiva el que fa és que al final el que baixin són els ingressos de l'Ajuntament. No ha estat en cap cas així, justament per això fa anys que ho continuen implantant. Al final el que dèiem és que legalment no es pot fer aquesta diferenciació per trams, és a dir, que per trams de renda es vagi pagant, es vagi augmentant, però sí que es pot fer al revés, posar una taxa alta i que per trams de renda es vagi reduint, és a dir, que totes aquelles persones interessades en reduir la seva aportació en aquesta taxa puguin adreçar-se a l'Ajuntament, puguin aportar la seva renda familiar i llavors puguin pagar menys si és que toca, o més si és que són persones amb una renda més alta. L'increment del 50%, el recàrrec del 50% de l'IBI als pisos buits, que hem anunciat que és una cosa que ens agradava, a la vegada que ens agrada ens fa por una cosa que ja es va anunciar en la comissió informativa, que és que potser no es pugui recaptar. De fet, en les previsions de l'any 2020 aquest increment del recàrrec de l'IBI ja no es va comptar, ja no es va aplicar. Si no s'apliquen aquestes previsions ens fa pensar que aquest recàrrec potser no es recaptarà. Llavors està molt bé que aprovem aquesta ordenança, que aprovem aquesta modificació del recàrrec de l'IBI als pisos buits, però evidentment estaria molt bé que l'apliquéssim
perquè si podem coses que no s'apliquen no servirà de res. Per tant, això ens fa pensar. Llavors, taxes més concretes, taxa per exemple d'utilització del pavelló o del camp de futbol o d'altres serveis o equipaments municipals. Per exemple, el muntatge de les proteccions del terra del pavelló es paguen 300 euros per la protecció del terra. Creiem que les entitats del municipi com Carrilet, que històricament ho ha demanat, o l'Associació Estudiantina de Cultura Física, per la festa de l'esportista, que en aquest cas segurament ho assumeix l'Ajuntament, no haguessin de pagar aquest muntatge dels 300 euros d'aquest terra que ho pot fer la brigada municipal. Evidentment, una empresa privada sí, però entitats com Carrilet, que cada any l'utilitzen pel Ball de Carnaval, creiem que podria ser l'Ajuntament qui es fes càrrec d'aquest muntatge, així com la utilització del camp de futbol. Les escoles i entitats també han de pagar si el volguessin utilitzar. I per últim, i no menys important per nosaltres, una de les primeres coses que vam dir quan vam entrar a aquest Ajuntament i que ens van cridar l'atenció és que l'equip de govern s'apugés els sous. Segurament si en aquell moment haguéssim analitzat, o si ara poguéssim analitzar i poguéssim veure on retallar despeses sense voler ser populistes, una part d'aquests sous, una part d'aquests increments podrien ser una part també d'aquesta retallada de despeses. Un dubte. Ens veu anunciar que durant aquests últims anys no s'havien recaptat les taxes per les parades del mercat, i veu dir-nos que a partir d'ara sí que es recaptaran de les escombraries del mercat. Només el dubte és com ho fareu per poder recaptar aquestes taxes. De moment ho deixem aquí. Gràcies. Gràcies. Per part de Junts. Sí, bon vespre a tothom. En primer lloc, demano disculpes per l'absència del nostre regidor David Saldoni. He tingut un problema personal i no ha pogut venir. Deixeu-me donar suport a tots els polítics que tenim empresonats, els polítics que tenim a l'exili, a la nostra sallentina l'Anna Gabriel, una abraçada des d'aquest ple, i també solidaritzar-nos amb tots els pobles que la setmana passada van tenir els desastres climàtics del nostre país. A veure, és un ple, com ha dit el regidor Guillem Cabra, una mica complicat perquè hi ha molts números. Abans de començar, sí, deixeu-me agrair a la Marta la seva bona voluntat, les seves bones explicacions i tot el seu suport, així com a la regidora. La regidora ens ha ajudat amb el que ha calgut, ens ha convidat a les reunions que han calgut, i per tant això és d'agrair i ho agraïm molt sincerament. Altra cosa és que intenti posar sobre la taula una mica el que veiem des de Junts. S'ha dit des d'aquí, i ho ha dit la Marta i ho tenim aquí escrit, diu: presentació de la liquidació del pressupost del 2018, un resultat de 792.431 amb 19 euros, romanent de tesoreria 3.032.901,68 euros segons el Real Decret 2/2004, estalvi net d'aquest Ajuntament 982.693,87 euros, i això vol dir que el nostre rati d'endeutament està en el 38,19%, quan hi ha ajuntaments que estan amb uns problemes financers molt greus, és a dir, tenen dèficits importants. Què vol dir? Que el nostre rati d'endeutament estigui al 38,19%, que tenim possibilitats en el cas que ens convingués de demanar crèdits, d'acord? Perquè tenim un endeutament molt petit. Aquesta és la primera observació que faig. Aquest Ajuntament no té problemes. Ara, ens basem només en un anàlisi, per mi, molt tècnic, que és aquesta regla de la despesa que va aparèixer en un moment donat, on només compta ingressos, el que ingresso menys el que gasto, i no compto res més. És a dir, no es fa cas ni que hi hagi un romanent, ni de que el que s'hi volen és que anem a eixugar deute. Recordem que és una regla que ve de l'Estat, i ens obliga a complir-la, i per tant ens diu: escolti, vostè té que eixugar deute, no té que posar els diners al carrer, no ha de posar els diners a la gent del carrer perquè puguem fer, no, vostè ha d'anar a eixugar deute, ha d'anar al banc i eixugar els deutes que té.
Per tant, aquí no jugarem. Estic d'acord, la regla de la despesa, en el nostre cas, es va trencar perquè el que vam fer va ser posar els diners al carrer perquè teníem moltes inversions i perquè teníem moltes subvencions. Subvencions d'on venien? Subvencions que vam demanar a la Diputació, subvencions que demanàvem a la Generalitat per no gravar els ciutadans. Esquerra Republicana, en aquella època que estava a l'oposició, ens deia: reduïu els valors catastrals per reduir la càrrega impositiva a la gent dels cellentins i les cellentines, i així es va fer. Es va reduir la càrrega impositiva reduint l'IBI i per tant sabíem ja que recaptarien 250 o 300.000 euros menys. Ja ho sabíem que els recaptaríem, però per això som polítics, perquè hem de venir aquí a fer política, i fer política és fer un pressupost ajustat al que ingresses, i una política, i per cert, quan parlen també del que hi ha les despeses, hi ha 117.000 euros de mes del capítol 1, que són els sous de l'equip de govern, més 250.000 dels plans d'ocupació que s'han comptat com a capítol 1 i no hi han d'entrar en el capítol 1 perquè hi ha gent que poden deixar de tenir-se com a plans d'ocupació, i per tant aquests els hauríem de restar, i en aquest cas no s'han restat i potser que els restéssim. Restem el que s'han apujat a l'equip de govern i restem els plans d'ocupació i veurem el que tenim en el capítol 1. Això en primer lloc. Per tant, repeteixo, aquest anàlisi és molt tècnic i llavors el que un ha de fer, i com ha reclamat sempre la CUP, i en aquest cas li dono la raó, i a vegades no li donava, però en aquest cas li tinc que donar la raó, en aquest cas a la CUP concretament, perquè quan estàvem governant ens deia sempre el regidor Junyent que hauríem de fer el ple d'ordenances juntament al ple de pressupostos, perquè en el pressupost és on es veu on es fa política. Quants diners destinarem a les aceres, quants diners destinarem a fer plans d'ocupació o no n'hi destinarem cap, quants diners destinarem als avis, per no gravar els ciutadans. Hem de gravar els ciutadans. 9,4% d'increment a l'IBI, un 9,4%, un IBI industrial del 9,9%, un impost de construccions del 14,3% i que no s'us mori cap familiar, perquè teniu una plusvàlua del 37,5% en augment, i un IAE de categoria 2 amb un augment del 4%, un IAE de categoria 3 del 4%, i sense tenir el pla d'escombraries, de saber si recaptarem més o menys, hi ha un augment del 5%. Això és el que farem en els cellentins i les cellentines. Els hi posarem aquest increment dels impostos, tots, no ens hem guardat algun, quasi bé tots els impostos que toquen directament a les butxaques d'un poble que té una renta per càpita de 24.000 euros, els hi posem aquest increment d'impostos, i sense fer una política en el pressupost, sense fer política de dir a on gastarem més, a on gastarem menys, quines subvencions arribaran, demanarem un POSC. A més, si demanen un POSC el posarem a la votació i farem una mica de participació ciutadana amb aquest POSC que demanem, és a dir, on demanarem les subvencions i on farem la política. No n'hi ha prou en dir, escolti, la regla de les despeses s'ha trencat, repeteixo, una llei que em ve de l'Estat i que m'obliga a eixugar el deute. Escolti'm, primer són els cellentins i les cellentines que no pas a eixugar el deute. Jo, amb un ràtio d'endeutament del 34%, me'n tinc que anar a eixugar el deute. Escolti'm, la regla de la despesa, i Esquerra Republicana moltes vegades estava d'acord amb nosaltres quan estaven a l'oposició, sempre ens deien baixeu la càrrega fiscal de cellentins i cellentines, i per això vam deixar i vam fer una revisió catastral i vam abaixar els IBIs. I aquí no només s'abaixen els IBIs, sinó que s'apugen tots els impostos sense dir absolutament res, i tothom trobant-ho com si no passés res. Ens augmentem el sou, i perdoneu, i aquí tenim una valoració de tot el que ha gastat des del 2017 al 2018 dels resultats de romanent, i tenim un romanent i tenim uns diners que Déu-n'hi-do els que s'han deixat a l'Ajuntament. És a dir, si jo ara agafo l'alcalde i agafo la regidora i demà me'n vaig al banc i li dic al senyor del banc, escolti, faci'm un abstracte dels comptes i dels diners que tinc aquí, els hi puc portar en aquest ple els diners que hi ha a dintre del banc. I per tant, aquests diners que hi ha a dintre del banc són diners que no tenen, els tenim a l'Ajuntament, els hem estalviat,
hem estalviat des del 2007 fins al 2018, s'han estalviat diners, i els diners que no s'han estalviat és que els hem posat al carrer, perquè amb la llei de barris hem gastat diners, perquè Cal Carreres ens va costar diners, i ens va costar més diners perquè vam tenir-hi problemes, i tot això ho vam posar al servei dels cellentins i les cellentines. I el que no és just és que en aquest moment hi hagi una puja d'impostos brutal, deixeu-me dir la paraula, perquè és brutal la puja d'impostos que hi ha. I esperem el segon torn. Moltes gràcies. Gràcies. Primer de tot intentaré contestar les preguntes per part dels dos grups que han fet comunes. Cansats de la demagògia. Aquest equip de govern no s'ha pujat els sous. Aquest equip de govern ha creat una dedicació exclusiva més que es paga amb la dissolució d'un equip directiu que vostès, senyors de Junts per Catalunya, Convergència i Unió, PDeCAT i els conseqüents noms que s'han canviat, tenien pagant a membres d'aquesta casa perquè fessin la feina que havien de fer els polítics. Nosaltres en campanya vam prometre que seríem polítics que estaríem al poble, pel poble i treballant pel poble, i tal com s'ha demostrat amb la gestió que hem estat fent aquests només 4 mesos que estan al govern, estem demostrant que només el fet de que aquí hi hagin persones que vinguin a treballar cada dia a primera hora del matí i se'n vagin a última hora de la nit està donant el seu fruit només amb el mateix funcionament de la pròpia casa i dels mateixos treballadors. Per tant, demagògia a la justa, perquè els números estan sobre la taula i ho hem explicat. I tranquils que ho publicarem en paper perquè tots els cellentins i cellentines ho puguin conèixer de primera mà. Dit això crec que també es havia demanat per part de Fem Poble. Dit això, en cap cas els cellentins i cellentines pagaran més que pagaven a l'any 2017. En cap cas hem fet una crítica a la gestió anterior. Som molt conscients que l'Ajuntament de Sallent té un romanent, en som molt conscients. I no diem que s'hagi deixat malament. El que passa és que durant els últims anys s'ha aplicat una política de davallada d'impostos, principalment de l'IBI, que és que no és que la veiem malament, evidentment que un ajuntament no ha de tenir beneficis mai a la vida. Els beneficis que ha de produir un ajuntament han de ser pels ciutadans i les ciutadanes, pels cellentins, pels cabrianesos i per la gent de Cornet, per tothom. Què ha passat? Hi ha hagut una davallada d'aquests impostos que s'ha exagerat massa aquesta davallada, i a la vegada ens diuen apujarem impostos, no haguessin apujat despesa en personal. Si anem cap a si es fa una política de dretes, que és totalment legítima si governa un partit de dretes, de baixar els impostos a la gent, és totalment legítim de fer-ho, però paral·lelament no en facin una política d'augmentar despesa, perquè qualsevol economia domèstica de qualsevol cellentí que cobri 24.000 euros i que n'hi ha molts que en cobren molt menys, no pot aguantar això, és evident, és evident. Dit això, nosaltres l'únic que estem fent, jo no ho considero una pujada d'impostos, és un reajustament de la baixada. En cap cas, un cellentí amb números sobre la mà, i ara li deixaré si vol, senyora Argelaguet, no pagarà més que l'any 2017. És aguantar. Per què? Perquè volem fer una despesa estructural que tinguem equilibrada, que estigui equilibrada, la despesa del funcionament ordinari de l'Ajuntament. Aquest romanent, evidentment, que el farem servir. El necessitem, aquest romanent, i crec que és un projecte prou important, per exemple, que ja ha anomenat la regidora Escames, la residència, com perquè tinguem capacitat financera per afrontar un projecte que crec que és de màxim consens amb els membres d'aquesta corporació. Dit això, altres preguntes d'ajustament per part de Fem Poble. Ens alegrem que hi hagin polítiques que veieu positives. Hem incidit en fer polítiques d'esquerres, per començar també orgullosos del fet d'aplicar aquest 50% als pisos buits. Amb això volem fer incidir directament al mercat de l'habitatge i procurar que fent això hi hagi més pisos en el mercat de lloguer de Sallent i que per tant en l'augmentar aquesta oferta en baixi el preu, perquè som conscients també que el preu del lloguer al nostre municipi és molt elevat. Respondrem les preguntes dels vehicles, de les plaques solars en futures ocasions i dir a nivell general que crec que aquest equip de govern s'ha obert completament amb transparència absoluta cap a tots els grups de l'oposició perquè es coneguin els números de primera mà i a més amb els ajustaments que fem hem tingut perfectament en compte l'opinió de Junts per Sallent, l'opinió de Fem Poble a l'hora de reajustar i nosaltres mateixos, que serem els que ho patirem, ajustarem la despesa d'aquest Ajuntament que creiem massa elevada i que frega
que frega límits per tal de posar en un bon funcionament l'Ajuntament de tal i com els hem trobat, i serem nosaltres qui ho patirem, perquè nosaltres estem al govern i per tant haurem de fer aquests esforços multiplicats a l'hora de reduir aquesta despesa, que tranquils que tindrem l'oportunitat de consensuar-ho, de veure com ho reduïm. Dit això, estem ja estudiant tots els serveis que prestem per tal de no haver-los de reduir, per optimitzar-los molt més. Estem tirant endavant una auditoria de personal per veure la situació, la relació dels llocs de treball en aquest Ajuntament i per tant poder fer un ajustament. I com dic, tot això ho hem fet consensuadament i també agraïm que ho diguin, perquè hem iniciat aquestes taules de diàleg per fer un govern que compti amb totes les opinions del nostre municipi. També les reiterades enumeracions d'Esquerra Republicana quan estava a l'oposició. Esquerra Republicana quan estava a l'oposició, primer de tot, no tenia la informació que a dia d'avui tenen tots els grups municipals, perquè nosaltres fem política de transparència amb tothom, amb la gent i amb els grups municipals. Per tant, si no tens tota la informació no pots fer una valoració. A més, jo m'he posat en contacte amb el cadastre i en cap cas es demanava que hi hagués una reducció d'ingressos. De fet, l'actitud de la majoria de municipis del nostre país quan hi ha d'haver una revalorització cadastral és ajustar-ho per no afectar els ingressos, perquè per sort tenim un ajuntament que té un estat financer bo, en el sentit de que tenim diners per fer coses, tenim un bon polígon industrial que també seguirem potenciant, però hi ha ajuntaments que no es poden permetre el luxe de baixar l'IBI de manera desmesurada, perquè això afectaria directament la despesa corrent, la despesa de funcionament de la casa, i per tant això afectaria el funcionament normal de l'Ajuntament. Nosaltres tenim aquesta oportunitat, però en cap cas, reitero, no és fer un canvi brusc ni incrementar això als cellentins, a part que és per complir, és per complir al final, perquè si no, més endavant, cada cop serà més gran el problema. Hi haurà un moment, nosaltres assumim la responsabilitat d'arreglar això, perquè els que governin més endavant no ho hagin de fer ells, perquè si seguíssim aquesta dinàmica acabaria un moment que aniríem a zero en tots els aspectes. Llavors ajustarem, i li puc assegurar que durant aquesta legislatura els cellentins i cellentines continuaran gaudint dels millors serveis i de totes les inversions que ens hem proposat i que ens proposem a fer i que us presentarem quan tinguem el pla d'actuació municipal acabat, que ja hem començat a treballar per tal de que tothom conegui quin és el pla de govern, entenent el que nosaltres vam prometre en campanya electoral i incorporant totes les propostes que des dels grups de l'oposició es vulguin treballar i puguem parlar concretament. Dit això, la regidora Escàmez acabarà de fer unes aclaracions. Gràcies. Bueno, jo, per lo que he escoltat, aquí es barregen tots els termes econòmics que es puguin barrejar i més. De l'exercici 2018 en darrere no s'ha comentat res en absolut. Que els romanents de tresoreria siguin de 3 milions d'euros és una evidència. Sí, hi són. Però és que no estem parlant d'això. No estem parlant d'això. Els romanents de tresoreria el que són és la diferència entre ingressos i despeses que al llarg de la vida de la corporació s'han anat produint, i que hi hagi romanents de tresoreria positius vol dir que els ingressos han sigut superiors a les despeses i són les reserves que té l'Ajuntament. Però això ha passat durant tota la vida de l'Ajuntament. No s'ha de barrejar això amb el fet de l'anàlisi que s'està fent a 2019, que em sembla a mi que ha quedat prou clar el que està passant. No estem dient res d'anys anteriors, estem dient que a data d'avui la tendència dels ingressos ha sigut a la baixa, les de les despeses a l'alça, i arribem a l'any 2019, que és quan impacta la disminució de la valoració cadastral, on quasi bé podem acabar per sota de 0 o una mica per sobre de 0. Però ningú està dient res d'anys anteriors. Em sembla a mi que això està clar.
i estem barrejant coses, totalment. Estem parlant d'ingressos de corrent de l'any 2019 i de despeses de corrent de l'any 2019. Res més que això. En referència a la bonificació, un moment que ho estic buscant. Estic buscant de la plusvàlua. Vale. Vostè ha dit que, bueno, que l'increment aquest de la plusvàlua que potser val més no morir-se perquè ha incrementat moltíssim, no? Ha dit això. Vostè ha mirat l'apartat de les bonificacions, que han pujat un 40%, precisament per protegir això? Això també s'ha de dir, Per tant, barrada. Llavors també voldria puntualitzar que, bueno, sembla això una bomba, s'ha incrementat el 9% l'IBI. Bueno, ara en valor absolut li puc comentar el que suposa això. Nosaltres, jo m'incloc dins d'aquesta gent, perquè quan parlem de la gent sembla que és una massa d'algú, vull dir, això ens afecta a tots. No pagarem més del que estaven pagant la gent, o el que estan pagant la gent dels pobles veïns. No pagarem més del que estaven pagant els anys 2017 o 2018. I que en valors absoluts estem parlant d'increments de 18 euros per la gent que pagava un rebut de 200 euros. Un increment de 28 euros per la gent que pagava un rebut de 300 euros. Un increment de 56 euros per la gent que ja paga rebuts de 600 euros. Vull dir que s'ha de posar en valor això també. I en definitiva, com ha dit l'Oriol, el que fem és tornar, o sigui, des de l'any 2015 fins ara, el decrement i el que ha deixat de pagar la gent ha suposat un 20% menys d'ingressos per l'Ajuntament. L'únic que fem és intentar recuperar aquesta pèrdua, passant potser a tenir menys ingressos respecte al 2015 amb un 12%. De moment ho deixo aquí perquè com que he sentit tantes coses em vull ordenar una mica les idees. Merci. I ara per part de FEPOBA, si voleu seguir amb el segon torn de... Sí, anirem ràpid. Nosaltres ho hem explicat, som conscients de l'estat pressupostari, de l'estat financer, del romanent de tresoreria que hi ha a l'Ajuntament. Ja ho hem dit, creiem que cal refer, cal reestructurar aquestes tendències. A la vegada també tenim clar que la salut econòmica d'aquest Ajuntament no és dolenta, que si ens mirem els números reals, com deia la regidora Gelaguet, si anem al banc
hi ha un romanent de tresoreria, ho hem dit, si calgués afrontar una situació d'emergència o si calgués fer unes inversions que fossin grans, que fossin importants per aquesta població, es podria fer perquè hi ha diners a l'Ajuntament. Una cosa és que hi hagi diners i l'altra és la tendència que segueixi l'evolució dels ingressos i les despeses. Que en això sí que nosaltres som conscients que cal redefinir-ho i cal que els ingressos tornin a pujar i cal que les despeses tornin a baixar. No ens volem allargar més, creiem que ho hem explicat a bastament en la primera intervenció, només avançar que nosaltres votarem en contra i volem explicar el per què votarem en contra d'aquestes ordenances, sobretot perquè no sabem si són les ordenances que Sallent necessita, perquè ens agradaria, com hem dit, tenir més informació, ens agradaria tenir aquest pla econòmic, ens agradaria poder treballar els pressupostos per saber d'aquests ingressos que recaptem cap a on els destinarem, ens agradaria saber quines inversions es faran l'any 2020, ens agradaria, això sí, que la fiscalitat progressiva comencés a ser una realitat en aquest Ajuntament, que es pogués aplicar a la taxa de l'aigua, a la taxa de les escombraries, a la taxa de clavegueram, a la taxa, els preus de l'escola de música, és a dir, en tot de taxes i preus que es paguen, que els ciutadans de Sallent paguen i paguem a aquest Ajuntament, poguéssim començar a aplicar el criteri de la fiscalitat, dels trams, de la renda familiar, de que qui més té més pagui i qui menys té menys pagui. No ens sembla del tot malament l'increment de l'IBI si realment sapiguéssim què és l'increment correcte que s'ha de fer. Nosaltres no sabem, i ho hem dit, si havia de ser un 3, un 4, un 5, un 6, un 7, un 10, un 15 o un 20, perquè això també va lligat a la reducció de les despeses i també va lligat al final també a quines inversions voldrem fer. Però sí que ens fa por, o us demanaríem, com hem dit, que tan aviat com puguem reestructurar-ho, tan aviat com puguem tenir més informació, tan aviat com fins i tot en el període de delegacions poguéssim definir-ho millor quin és aquest tant per cent de l'IBI que volem que s'ha d'incrementar, el poguéssim variar, que aprofitem aquest període de delegacions i que si estem apujant impostos, això sí que ens agradaria que nosaltres no estem en contra de pujar impostos, nosaltres ja ens sembla bé que els qui més paguen més tenen, que les grans empreses repercuteixin més en els ciutadans de Sallent, però sí que no ens agradaria que passés, com a vegades passa en altres municipis, que durant 2 o 3 anys puges impostos i quan arriben les eleccions, i ens fixem d'aquí 4 anys, llavors l'any abans s'abaixessin. No estic dient que això ho vulgueu fer, però sí que estic dient que ens semblaria una mala jugada o una jugada electoralista que ara els pugéssim només a arribar i llavors l'últim any els baixéssim, que si s'han de baixar, si s'han de reestructurar aquestes càrregues fiscals no les fem l'últim any abans d'eleccions, sinó fins i tot si les podem fer en aquest període de delegacions les fem, o si les podem fer l'any que ve també. També votarem no perquè creiem que en el model de la recollida d'escombraries hauríem pogut participar més i hauríem pogut saber més si es poden fer aquestes bonificacions, aquesta tarificació, si es pot bonificar a la gent que recicla, i també ens agradaria treballar que aquestes taxes i ordenances treballessin també en la facilitació dels equipaments i espais municipals a les entitats del municipi, que fos més fàcil, que fos més barat o al final que fos gratuït segons quin accés als equipaments municipals. Ho he dit abans, en resum, votarem en contra perquè no tenim clar, una altra vegada ho torno a dir, que aquestes ordenances siguin definitivament les que Sallent necessita per aquest 2020, perquè parlem de previsions, perquè parlem de tendències, perquè parlem de recaptació d'impostos però no parlem de retallada de despeses, i perquè no sabem, tot i que dieu que ja estem treballant, no en dubtem que ja estigueu treballant, però nosaltres, els grups de l'oposició, no sabem cap on voleu encaminar aquest Ajuntament, les vostres accions polítiques, el vostre pla d'actuació municipal. Per tant, segurament si tinguéssim més informació i sobretot si poguéssim treballar-ho conjuntament amb els pressupostos, el nostre vot podria variar, i ja ho diem de cara a pensar a l'any 2020, el 21, el 22. I això és tot. Gràcies. Gràcies. Per part de Junts. Sí, apreciat alcalde, em pot tractar de dretes, em pot tractar del que vulgui, però no em tracti de falta de transparència.
jo entenc que vostès han fet un acte de transparència i els hi he reconegut al principi, però el que no poden fer és tractar-nos de falta de transparència quan nosaltres teníem tots els números publicats, donàvem un munt de patracols de tots el que eren els pressupostos i de tot el que fèiem, i per tant, falta de transparència no, tracti'm de dretes, tracti'm del que a vostè li sembli, jo li respecto i no li diré absolutament res, però de falta de transparència la veritat és que em dol, perquè nosaltres vam ser transparents i l'únic que estàvem dient és que, bueno, en tot cas comencem per lo bo, estic d'acord de que no havíem cobrat l'impost a les pedreres i estic a favor de que aquest equip de govern ho faci, estem a favor de que aquest govern es cuidi de la neteja del mercat, perquè és una cosa que crec que s'havia de fer i es farà, com la llei que ha entrat ara que es pot cobrar en els pisos buits, també és una cosa que mereix tot el respecte que ho facin. Només dic que com que la regidora sempre diu que els números canten, l'únic que dic és que aquí també canten els números, i és que aquest Ajuntament té un coixí lo suficientment gran com per esperar almenys tenir elaborat un bon pressupost i veure a on es gasten les coses, i com deia el senyor Guillem Cabra, veure com fem el pressupost, a on estalviem, quines subvencions tindrem per poder reduir una mica el deute i no gravar en els ciutadans i ciutadanes. I és cert, ens agradi o no ens agradi, quan vam baixar els impostos era una cosa que havia reclamat reiteradament, revisar els valors catastrals per no carregar tant els cellentins i cellentines, i això era una proposta que Esquerra Republicana ens l'havia fet, i no ho dic amb mal to, ho dic amb bon to, perquè la gent de Sallent pagués menys, i això ens ho deien, i nosaltres vam rebaixar, vam fer la revisió dels valors catastrals, i si la casa d'un senyor en vez de valdre 100.000 va passar a valdre 50.000, tenia que pagar un IBI més petit, senzillament, i per tant sabíem que recaptarien de 250 a 300.000 euros menys, i per tant fent política pressupostària sabíem que havíem de reajustar el nostre pressupost perquè les coses sortissin. Senzillament és l'únic que volia fer constar. Pujar impostos, diguem-ne que és una cosa que dius, no és pujar tant, doncs senyora regidora, em sembla bé, si vostè creu que transmetem en els cellentins i les cellentines, no pateixin, no és pujar tant, i perdoni, les bonificacions sí que sé que són, perquè nosaltres també teníem bonificacions, però i sé què vol dir bonificar, puc ser una mica tonta, però tant no, i per tant sé què vol dir bonificar, i que hi haurà bonificacions, ho celebro. L'únic que estic dient és que una vegada vist el primer any, i entenc que vostès han entrat i que vostès ni criminalitzo a ningú, cosa que sí que m'ha ofès l'alcalde quan ha dit que nosaltres no érem transparents, perquè més transparents del que vam ser, i crec que aquí hi ha testimonis que ho podrien afirmar i que són del seu partit, de que donàvem tots els números i tots els que ens demanàvem durant 8 anys que jo vaig ser al govern, i donàvem tot el que podíem, i si els demanaven en paper, si els demanàvem i el demanaven tot sencer, i nosaltres ho donàvem. Per tant, transparents ho érem. Altra cosa és que m'acusi del que a vostè li sembla que m'hagi d'acusar. Escolti'm, acusi'm del que vulgui, acusi'm de que no vam fer una bona política. L'únic que dic és que aquest Ajuntament és un Ajuntament sanejat, que hi ha ajuntaments que tenen uns forats enormes de diners, que no saben com fer-s'ho, perquè aquest sí que ni regla de la despesa ni res, i que a mi se'm fa difícil, perquè ja se'm feia difícil que quan has de dir i t'ordenen, i a més amb una llei estatal, que vagis a eixugar deute, dius, escolti'm, primer són els meus ciutadans i després ja eixugaré el deute, els bancs que s'esperin. I per tant és una cosa que havíem aplicat i que entenc que vostès no vulguin aplicar. Jo només faig el paper i dic el que ens sembla que havíem de dir. I repeteixo, no necessito que se m'expliqui, perquè l'he viscut durant temps, i quan un té que fer política agafa els números i diuen, oiti, miri, les aceres, com deia el senyor Guillem Cabra, que celebro que voti en contra, perquè és que quan veiem el pressupost potser llavors direm, en vez de les aceres no podem gastar 80.000 euros, n'hi haurem de gastar 50, i a tal lloc no n'hi podrem posar tants, i els plans d'ocupació no els podrem fer. Però aquest Ajuntament afortunadament és un Ajuntament sanejat, i com a tal
no em sembla de rebut que arribi un equip de govern i el primer que faci sigui pujar impostos. D'acord, vostè dirà no, és que només són 28 euros o 18 o 10. Escolti'm, potser vostè ho veu d'una manera i nosaltres ho veiem d'una altra, i crec que també ens mereixem el respecte com a partit, i que tampoc se'ns titlli cada vegada de que si canviem el nom o no canviem el nom, o que, escolti'm, jo en aquests moments soc independent i escolti, també m'ofèn que se'm titlli de segons quin, perquè jo a vostè em sembla que no l'he ofès, només li he dit que em semblava que no calia pujar impostos sinó esperar a fer un bon pressupost, a discutir-lo, i que llavors, com repeteixo, com deia el senyor Cabra, que no és que sempre estigui d'acord en fer un poble amb la CUP, ara no vol dir això, però que que quan es veuen els números i els tens a davant dius, ospa, potser val la pena que fem això, que fem allò, quines subvencions rebrem de la Diputació, si tindrem puosc o no tindrem puosc, què hi haurà per jugar una mica, i llavors en funció de tot això ja veurem com ens en sortim. Però, home, senzillament la nostra crítica i el nostre vot serà desfavorable perquè entenem que començar i dir no agafo tots els impostos, els tiro amunt i veurem què passa. A nosaltres ens sembla que la regla de la despesa ja fa molt temps que la teníem interioritzada i que, tot i així, els tancaments d'aquest Ajuntament han sigut sempre en positiu i teniu un bon coixí per poder fer actuacions, teniu béns immobles, teniu pisos i teniu quantitat de coses per poder jugar, senzillament, i no voldria que la gent es molestés, senzillament ho he dit, potser perquè ho he dit amb un to, però perdoni'm senyor alcalde si l'he ofès, jo no volia ofendre absolutament a ningú, només era la nostra posició. Gràcies. Gràcies. Bé, hem barrejat moltes coses en una olla i és bo de poder barrejar les coses, de poder no barrejar les coses quan tractem temes tan delicats. En cap cas m'ha ofès i lamento si ha estat així. Crec que sempre he mantingut i ho faré sempre el respecte a tots els grups polítics de la corporació, i aquest és el tarannà del govern, que per això estem aquí, per això tenen la informació sobre la taula, perquè l'hem parlat a bastament. Primer de tot, lamento, ja no els hi tornaré a repetir noms de partit, tampoc ho faré, mantenc aquesta petició. S'han barrejat moltes coses aquí. A veure, això no és cap augment desmesurat, en cap cas. És un reajustament tornant a valors que pagàvem l'any passat. No posem l'alarma en coses que no hi són. Nosaltres no tenim cap mena de ganes d'haver de fer aquest ajustament. I això no va del romanent de si hi ha 8 milions, com si n'hi haguessin 50. Perquè per començar aquest romanent són crèdits que han quedat i que s'han pagat interessos per aquests crèdits de pressupostos que s'han fet, que no s'han acabat d'executar i que per tant hem pagat 10.000 euros més interessos i tenim 10.000 euros. O sigui, hem pagat de més el valor del propi diner perquè no s'ha ajustat prou bé el que s'ha gastat. Llavors tenim diners que han quedat de romanent. Val? Ja ho entenc, això, no ens hem posat pas en això, ens estem posant en el funcionament de l'estable de l'Ajuntament. Simplement volem ajustar-ho i no és en cap cas cap mesura electoralista. Fa 4 mesos que som aquí, de tot el que hem parlat, realment els grups de l'oposició creuen que podem en 4 mesos fer tot això? No som superherois, És que hi ha un moment que hem de tocar de peus a terra una mica, i hem de tocar de peus a terra, sortir al carrer i airejar-nos, perquè estem parlant de 4 mesos i ens demaneu un fotimer de feina i crec que hem avançat moltíssim ja, i nosaltres tampoc teníem tota la informació per poder fer això. Nosaltres tampoc els aprovarem perquè ens vingui de gust, ho fem per responsabilitat, ho fem per la responsabilitat que creiem que tenim de posar el dia a dia d'aquest Ajuntament en bon estat. Això el primer de tot. Per tant, intentem no barrejar les coses perquè llavors la gent es fa un embolic i és bo de parlar les coses i intentar que els que estem al capdavant del nostre municipi amb diferents grups polítics i com deia, clar que tenim una visió diferent de les coses, per això ens presentem candidatures diferents, si no aniríem tots junts, i això és bo que hi hagi aquesta diversitat i el debat, perquè molt sovint, si sabem escoltar, ens adonem que tots cometem errors i que per tant els podem corregir, i el tarannà d'aquest govern és sempre escoltar, començant per la gent del carrer i a tots els grups de l'oposició. Ho és i ho serà sempre. Dit això, sempre oberts a poder aclarir
tot el que sigui necessari. Reitero, no ho fem per gust, ho fem perquè per poder complir això, per poder fer més endavant, un cop passat aquest any, que no serà bo, tampoc serà dolent, alerta, que no serà el millor que ens haguéssim pogut trobar. Imagina't, jo entro aquí d'alcalde i m'hauria encantat poder fer la tira d'immersions i començar a transformar el poble com tenim la il·lusió de fer. Ni m'hauria encantat, simplement creiem que hem de ser realistes, tocar de peus a terra, establir això i després fer totes les inversions i treballar molt i treballar encara més per mantenir que els ciutadans de Sallent continuïn gaudint de tots els bons serveis que gaudeixen a dia d'avui, els que hem estat millorant, els que segur que podem millorar, els que segur que podem optimitzar, que també és important, perquè quan s'està sobre de les coses, de vegades també trobes maneres de prestar el mateix d'una manera més eficient. Dit això, no sé si la regidora Escànet vol fer algun apunt més. M'entristeix que no votin a favor, nosaltres tampoc és la votació que ens ve més de gust, però per responsabilitat això ha d'anar endavant i evidentment que l'equip de govern votarà a favor i oberts a parlar del pressupost, de veure com ho establim i aquí també hem tingut en compte la valoració de tots els grups polítics, que hi és i serà sempre, i el respecte i la confiança crec que hi ha de ser pel bon funcionament i perquè també crec que és el que vol la ciutadania de Sallent. Dit això, regidora Escàmet. En referència a l'al·lusió que s'ha fet a Esquerra Republicana sobre la petició de baixar valors cadastrals i que vostès van acceptar, amb això res a dir. El que passa que el fet de baixar valors cadastrals no vol dir rebaixar recaptació. I si vostès van decidir rebaixar recaptació, era responsabilitat seva. I lícitament, si ho van fer així, a mi em sembla perfecte, vull dir, cap problema. El fet és que si es baixa recaptació, aleshores en sintonia les despeses també haurien de fer el mateix comportament, i no ha estat així perquè la tendència ha estat a l'alça, i ara arribem a l'any 2019 i ens trobem amb aquest atzucac. Ningú està dient que hi hagi un forat, però si no prenen mesures a partir de ja, que és quan hem trobat el problema, en 3, 4, 5 anys aquests romanents de tresoreria que estan en el balanç desapareixerien, i això és així. Per tant, gràcies a Déu hem trobat el problema i l'hem d'encarar. L'hem d'encarar i és el que estan fent. I sobre la regla de la despesa, nosaltres no estem parlant de la regla de la despesa, estem fent un anàlisi financer simplement dels ingressos de corrent i despeses de corrent. En cap moment estem parlant de la regla de la despesa, en cap moment estem ficant les inversions aquí, només estem parlant d'ingressos i despeses de corrent, que segons les previsions que tenim serà de dèficit en 653.000 euros, i amb aquestes dades objectives estem prenent aquesta decisió. I pel que respecta al pla econòmic financer, avui hem sabut, ens han donat més aproximacions i podria ser que fos més negatiu. Encara no tenim el resultat final, però no ens allunyarem gaire de la previsió que des de serveis econòmics s'ha fet. Gràcies. Gràcies, regidora. Crec que hem fet els aclariments oportuns i per tant passaríem a la votació de la proposta d'aprovació provisional de modificació de les ordenances fiscals per l'exercici 2020. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Queda aprovada per 7 vots a favor i 6 vots en contra. I passaríem al punt 2, la moció per demanar que Sallent es declari municipi... 5 en contra, sí, perdó, el costum, lamentem també que no hi hagi pogut ser el portaveu de Junts per Catalunya, el senyor Saldoni, esperem que tot vagi bé.
Passem a aquest punt 2, moció per demanar que Sallent es declari municipi antifeixista. Senyor secretari, algun membre del CDR vol llegir la moció? No? Bueno, la tinc aquí, Sí? Bueno, ja aquesta moció ha estat treballada conjuntament amb tots els grups polítics i amb el Comitè de Defensa de la República per tal de que tots ens quedi clar, i crec que és bo que tots els debats, tots els punts que haguem d'afrontar amb entitats, amb col·lectius, els puguem debatre tant amb ells com amb tots els grups polítics, perquè crec que és de salut democràtica. El senyor Emili Aguilera llegirà la moció. Endavant, gràcies. Hola, bona nit. Ara sí? Perfecte. Doncs bé, passo a llegir la moció. Bé, si de cas, prèviament, voldria dir que aquesta moció és la segona vegada que es presenta en aquest ple. La primera vegada la vam presentar a principis d'any i la van acabar retirant nosaltres mateixos perquè vam veure que no tenia el recolzament necessari. Prèviament a la presentació d'aquella moció, de la primera vegada, van convocar a totes les entitats i a tots els partits polítics del poble amb l'ànim de consensuar-la. Malauradament, en aquella ocasió només van venir dues entitats. Llavors, al setembre, el mes passat, la van tornar a presentar i llavors la moció és pràcticament la mateixa, s'han fet alguns petits retocs, però tant en el fons com en el contingut, o sigui, la moció és pràcticament la mateixa. En aquest cas sí que l'equip de govern va convocar una reunió amb totes les forces polítiques per mirar de consensuar la moció. Es va fer sortosament, vull dir, el qual volem agrair, i en fi, esperem que aquesta vegada sí que surti endavant. Comitè de Defensa de la República de Sallent. Moció per demanar que Sallent es declari municipi antifeixista. Creiem haver superat la transició democràtica, que caminaven cap a una societat justa, integradora i respectuosa. Creiem superada una fosca etapa d'autoritarisme, de falta de garanties socials i de total menyspreu als drets de les persones. Creiem que no hi tenien cabuda comportaments o discursos de violència i intimidació cap a altres persones pel seu origen, condició social, convicció ideològica o opció sexual. Alguns partits polítics han esperonat el creixement d'aquests comportaments de caire feixista, compartint, tolerant i protegint, en alguns casos, actes i discursos de persones contràries a la diversitat i la diferència, posant aquesta com a causa de tots els mals, fent servir dissertacions demagògiques, vella tàctica pròpia dels sistemes autoritaris que té com a finalitat la divisió de les classes populars minvant el seu poder. Aquest comportament irresponsable ha desfermat actituds de grups feixistes i neonazis al nostre país, que es mantenien ocults. Grupuscles minoritaris que exerceixen una violència injustificada i indiscriminada, agreujada per la participació de membres de la Guàrdia Civil, Policia Nacional i en la complicitat d'alguna institució de l'Estat espanyol. Els darrers mesos hem vist renéixer comportaments propis d'altres temps que creien superats al nostre poble, Sallent. Hem vist amb estupefacció reiterades transgressions a les normes cíviques de convivència, atacs a la llibertat d'expressió i apologia del feixisme. Davant tot això, les nostres institucions més properes no ho han condemnat amb la fermesa que calia. Potser no han estat prou atents als darrers 40 anys de transició. Ens hem centrat en el progrés i hem girat l'esquena al passat,
Això ha fet que no es denunciés amb prou fermesa els que ens van oprimir i han creat una estratègia gens casual dissenyada com a amenaça latent contra la nostra voluntat de justícia, per despertar vells fantasmes, intentant recuperar el control sobre una societat que volen atemorida, esborrant el record d'aquells que van lluitar per la llibertat i van morir defensant-la, evitant així recuperar l'empoderament de les classes populars. No podem oblidar que Catalunya ha estat país de resistents, bressol de grans defensors de la justícia i la llibertat. Ara cal, doncs, demostrar amb fermesa el rebuig a aquestes actituds feixistes, sempre des del pacifisme i la no violència i els valors democràtics. És per això que no hem de restar muts davant la violència que s'ha desfermat pels carrers dels pobles i viles del nostre país, així com de les mostres contràries als drets humans. És per tots aquests motius que el CDR Sallent proposa a l'Ajuntament de Sallent l'adopció dels següents acords. 1. Declarar Sallent municipi actiu contra el feixisme i el racisme i en favor de la convivència en la diversitat i la no violència i el pacifisme. 2. Instar a l'Ajuntament que promogui actes per la memòria històrica del municipi i defensi els valors de la democràcia, la justícia universal, els drets humans, socials i laborals, així com els valors de la diversitat cultural, religiosa o de gènere al nostre municipi. 3. Que l'Ajuntament no permeti cap acte i denegui l'ús d'espais com els equipaments públics i la via pública a entitats, col·lectius i formacions polítiques que incitin a la discriminació racial, ètica, cultural o de gènere, que facin enaltiment del franquisme, el nazisme, el racisme o mostres d'odi a qui no pensa de la mateixa manera. 4. Que l'Ajuntament realitzi una campanya permanent de neteja de propaganda d'activitats que incitin a la discriminació racial, ètica, cultural, de gènere, evitant així que al municipi s'hi trobin pintades, cartells, adhesius o fulletons publicitaris discriminatoris, tant a propietats privades com a espais públics. 5. Que l'Ajuntament, amb els recursos de què disposa, faci el possible per prevenir i actuar en la identificació dels individus que exhibeixen simbologia feixista o preconstitucional a l'espai públic o que facin activitats o propaganda d'activitats que incitin a la violència, discriminació racial, ètica, cultural o de gènere. 6. Que l'Ajuntament condemni formalment tots els actes públics i declaracions que facin apologia del racisme, de la xenofòbia, dels genocidis o de la discriminació contra els drets humans, valors totalment incompatibles amb una democràcia real i rebutjables per la societat. 7. Que l'Ajuntament, davant de qualsevol agressió feixista, racista, masclista o LGTfòbica al municipi, faci una denúncia pública i personal de suport a les persones agredides i faciliti els mitjans a l'abast pel suport i reparació de danys físics i morals causats, contemplant la possibilitat de personar-se com a acusació particular en aquest tipus de casos. 8. Fer arribar aquest compromís a les entitats municipalistes, Associació Catalana de Municipis, Federació Catalana de Municipis, a la Unitat contra el Feixisme i el Racisme, al Consell Comarcal del Bages i a tots els grups en representació al Parlament de Catalunya. Sallent, 29 d'octubre de 2019. Gràcies. Moltes gràcies. Per tant, un cop llegida la moció, procediríem a la votació del punt 2. Sí, perdó, per part dels grups, per part de Fem Poble. Bé, per nosaltres voldríem dir que no ens agradaria que aquesta moció avui passés com si res. És evident que l'hem inclòs com a punt en el ple d'ordenances, un ple extraordinari que habitualment no porta altres punts, però que en aquest cas per qüestions de temps i de ganes d'aprovar-la com més aviat millor, també vistes a la campanya electoral que comença aquest divendres, aquest dijous a la nit,
era necessari i creiem que tot el consistori ho veia així, aprovar-la avui. Per tant, no voldríem que passés com si res, perquè creiem que és un dia important per Sallent, creiem que avui és un dia important també per aquest Ajuntament, que aquesta moció no és una aprovació només d'un posicionament simbòlic, sinó que és una declaració factual, és una declaració de fets davant d'aquells que atempten contra la llibertat de gènere, de culte, religiosa, política, contra els migrants, contra les dones, contra la diversitat cultural i lingüística també. Declarar-nos municipi antifeixista és posar els fonaments de quina societat volem. Una societat plural, solidària, lluitadora, oberta i integradora. Malauradament, aquests dies i aquests mesos el feixisme campa pels carrers, campa pels carrers del nostre país i campa també per les institucions. Hem vist funerals d'estat al dictador Francisco Franco. Hem vist una ministra del govern espanyol dient que Primo de Rivera també és una víctima. Estem veient enquestes que diuen que Vox podria ser la tercera força política a l'estat espanyol. Sentim sorolls de sabres als quarters de l'exèrcit, veiem la Policia Nacional i també els Mossos d'Esquadra apallissant la població catalana, saltant-se tots els protocols. I davant d'això hem de ser un mur. No podem deixar cap bri d'aire al feixisme, ni al carrer ni a les institucions. I hem d'avançar també en l'impuls dels valors antifeixistes. Sallent, justament, el nostre poble, la nostra vila, s'ha caracteritzat per ser un poble antifeixista. Podem remuntar-nos a revolucions de l'any 32, on es va sentir força el moviment antifeixista, els valors republicans, als maquis, a la conflictivitat obrera del tardofranquisme, a la plataforma antifeixista, a Agustín Rueda, a Joan Puig i Elias, i també, deixeu-m'ho dir, crec que es pot dir també a Maria Freixau. No volem i no podem oblidar tampoc que antifeixisme és demanar la llibertat dels presos i de les preses polítiques i dels exiliats i de les exiliades polítiques, i en el nostre cas treballar i demanar des de Sallent amb força, solidaritzar-nos políticament amb l'Anna Gabriel, amb la seva família i amb la seva família militant. Des d'aquí, per anar acabant, des d'avui també ens agradaria enviar una abraçada, un missatge, un suport solidari cap a totes les persones lluitadores antifeixistes del món, des de Brasil fins al Kurdistan, des dels Estats Units fins a qualsevol punt del món on l'antifeixisme ressoni més fort que mai, ara que les protestes també ressonen més fort que mai. Avui Sallent és un poble valent, és un poble digne, i a partir d'ara ens tocarà també demostrar-ho al carrer i a les institucions, actuar en conseqüència i tornar a posar en pràctica el no passaran mai més enlloc contra ningú. Moltes gràcies per part de Junts per Sallent. Des de Junts per Sallent, Cabrianes i Coronets, considerem que Sallent ha de ser un municipi antifeixista. No s'han de permetre actituds feixistes. Estarem al costat de l'equip del govern per afrontar-ho i defensar-ho. Havien defensat saber qui pot decidir on és la ratlla del que es considera racista o feixista, però en aquest moment estarem al costat de l'equip de govern allà on es decideixi. Gràcies. Moltes gràcies. Per part d'Esquerra Republicana, com ja vam fer també en la passada legislatura, evidentment votarem a favor, però sempre, per això vam insistir en que era bo de parlar-ho, de posar-ho sobre la taula, perquè creiem que mai està de més a més i que sempre és positiu. Vivim moments difícils i creiem que és oportú aprovar aquesta moció en el dia d'avui, precisament perquè és abans de les eleccions i semblava que hi havia una voluntat social, no? I política perquè així fos, i per tant per això ho hem inclòs en un ple d'ordenances que acostuma a ser únicament per tractar temes fiscals. Dit això, Esquerra Republicana de Sallent sempre estarà en contra del feixisme, i per tant des d'aquest equip de govern també ens posem al costat d'aquesta moció, diguem, i evidentment que hi votarem a favor i serem actius contra el feixisme. També afegir aquest fet de que és complicat molt sovint posar la línia, però que creiem també que estem en moments en què les evidències són moltes
des de fa massa temps, de fet, i que s'han de combatre, i per tant sempre des dels valors democràtics, des del pacifisme i la no violència, ens hi trobareu sempre defensant, com hi hem sigut en tots els moments històrics que aquest país hem viscut, està vivint i segur que seguirà vivint, i per tant celebro que tots els grups hi puguem votar a favor i prenguem accions en aquest aspecte. Dit això, no sé si algun altre grup vol intervenir una altra vegada. D'acord, fantàstic. Doncs per tant procediríem a la votació del punt 2 de l'ordre del dia, moció per demanar que Sallent es declari municipi antifeixista. Vots a favor? Queda aprovat per unanimitat en aquest cas, i per tant celebrem que convertim el nostre municipi de Sallent, Cabrianes i Cornet en un municipi antifeixista. Moltíssimes gràcies i s'aixeca la sessió.